pista de corredors, la iniciativa del circuit, com som a punt de donar la sortida ja a la cursa d'infantils i elit. Demani, sisplau, iniciativa del circuit, som a punt ja de donar la sortida als corredors de la categoria elit. Contra la tracció. Hòstia. Els corredors de la categoria infantil tindran la sortida en aquesta manera de la Copa Catalana de Sis Jugadors.